ara aquest pacte confirmat avui? Bueno, aquest pacte és el mateix que s'havia de signar dia 10 a vespre, perquè perquè les conseqüències que tothom sap no va ser possible, i estableix unes directrius de governabilitat per aquest futur 4 anys. El programa, la conjunció de programa del PSOE i d'UCAP, per treure les parts més interessants dels programes endavant, hi ha la distribució de regidories i hi ha també la repartició de batllia, entre altres coses. Explicar-ho ara també seria un poc llarg. I la batllia, per exemple, com quedaria? La batllia començarà en Rafael Fernández els dos primers anys i els dos darrers anys els faré jo. I això. I ara heu comentat que s'ha de fer una moció de sentit? Sí, bueno, el que hem fet avui ha estat la primera petita passa per, malgrat aquest nom no molt agradi, però és lo que és, i són els mecanismes que ens dona la llei per poder dur aquesta passa endavant, doncs ara el PSOE haurà de demanar un ple extraordinari perquè s'accepti el nombrament de regidor que ens falta. Un pic això, doncs s'entrarà la moció i correran els plaços legals, que són 10 dies, i després se farà el ple nou ple d'investidura o el canvi de govern. I vosaltres quina sensació teniu ara una vegada que s'ha signat aquest pacte? Bueno, nosaltres creiem que hem complit en la nostra part, que el dia 10 no va ser possible complir. Nosaltres estem tranquils. Aquest fet, aquest gest, ho hem fet des de la humilitat, des de pensar que per donar una estabilitat a aquest poble ha hagut un més o manco fa un mes que hi ha un govern. Aquest govern ha intentat fer un equip de govern fort, no ha pogut, i nosaltres creiem que el que ens reclama la societat gavellina avui han donat la primera passa per aconseguir-ho. Sí. Bé, com tots sabreu, perquè ha sortit per la premsa, nosaltres, després d'unes, podien dir, pressions, varen rompre relacions amb el Partit Popular. Malgrat tot això, ells varen contestar la nostra proposta que varen fer dia 24, me la varen fer arribar entre ahir i després ahir. Claro, nosaltres, per ser coherents, si nosaltres anunciem que no pactarem res amb el PP degut a uns motius, ara el que no podem fer és pactar amb el PP. Malgrat tot això, s'han estudiat la proposta de pacte amb el PSOE i també s'ha estudiat la proposta de pacte que ens va contestar el PP. Nosaltres creiem que el PP, en tota la seva bona voluntat, però ens ha arribat una mica tard, i després del nostre comunicat que van treure fa poc, era pràcticament impossible signar un pacte amb el PP. No, no, no. La batllia, de veure, nosaltres sempre, tant amb el PSOE com amb el PP, hem demanat 2 anys a cada grup, que era, pensaven que per fer un pacte equilibrat era això. El PP, pues, en un primer moment no hi anava, i ara el darrer sí que va cedir aquests 2 anys. El que passa que, malauradament, pues, va arribar una mica tard per nosaltres, perquè, te dic, han de ser coherents, ja en el seu dia ja varen voler dur un pacte amb el PSOE, i ara, després de les nostres declaracions, aquest comunicat que van treure, havien de seguir en la nostra manera de pensar. Havien de ser coherents. No, jo m'he agradat, i a UCAP li he agradat, i de fet, així ho hem fet, nosaltres hem convidat a un altre grup, no ha pogut ser, perquè el que volíem és que aquesta cosa anigués endavant i no hi hagués més traves, però a nosaltres ens agradaria, pues, que entrés mínim un altre grup. No sabem, no, ens referim al PSM. Nosaltres hem tingut conversa amb el PSM, nosaltres els hem convidat, hem estat un cap. M'agradaria, en la part que Pentura mos toca, si és que mos toca, demanar disculpes perquè tal vegada creguin que els hem fet perdre temps, que no és així. Nosaltres hem anat molt seriosos tot des del primer moment, i des del primer moment nosaltres haguéssim volgut que el PSM hagués entrat dins aquest pacte.
el que ell m'ho va demanar, a nosaltres m'ho anava bé. El que passa que, clar, quan hi ha dues parts, s'han d'entendre tots i a vegades és difícil, a vegades no, no és possible. Se pot entendre així, però el que no volem és estirar perquè tornar a ser cosa torni a rompre i tinguem un altre pic, aquesta desestabilitat, i el que hem volgut fer és un acte de bona voluntat perquè el pacte se signi amb el PSOE i UCAP. Veurem en què passa a partir d'ara i si hi ha qualque opció per part d'UCAP és intentar que aquest partit, el PSM, pogués entrar. Home, després de lo que he vist a Capdepera, qualsevol cosa és possible. Jo no, jo no. Jo he signat per 4 anys i ajudaré en el PSOE i ajudaré a UCAP que 4 anys siguin estables i siguin profitosos per esdevenir de Capdepera. Que poden passar moltes coses, sí que és vera. En menys d'un mes heu pogut veure tot el que ha passat. Un pacte que estava firmat se va espanyar en 10 minuts, va sortir un govern que ningú esperava, o que quasi ningú esperava, perquè suposo que qualcú ho esperava, perquè quasi ningú esperava que sortís aquest govern. I ara, pues, aquests dos partits han fet la primera passa, que això només és una primera passa, perquè ens queda molt de trauma per recórrer, per intentar donar o fer un equip de govern, almenys en majoria, per l'Ajuntament de Capdepera. Gràcies a vosaltres.